Bueno, un fort aplaudiment per despedir les xiques. Gràcies. Cada vegada que un grup d'aficionats m'emprenem alguna activitat com la que es presentem aquesta nit, som conscients que sort la seva bona voluntat d'acollir el nostre esforç justifica el que estiguem aquesta nit així oferint-los aquesta vetllada. És cert que darrere de cada capitania hi ha un esforç afegit al treball que tot festeu té que aportar a cada festa. Per això, el que aquesta nit tinguem l'atreviment de presentar-vos davant de tots vostès no és per altra cosa que per sumar un poquet més a tot l'esforç que junts aportem a les festes de moros i cristians. Els assegurem que sols l'entusiasme i, per què no, la valentia ens animen a pujar de l'escenari i a passar mals i molts bons moments acompanyats de la gran colla d'amics que formen les filades. Però anem a passar ja directament a l'acció i per això començarem en alguna de les sorpreses que tenim preparades. Després del ball de presentació que ens han oferit les representants de la fila Conqueridores, toca el torn als companys de la meva fila, que ens sorprendran amb un esquets còmic en aquest humor tan surrealista que tan bé sabem representar nosaltres. Amb tots vostès, uns moments d'humor en la fila d'Aifes del Gaus. Un fort aplaudiment per a ells. Thank you.
que la mamà farà fora. Ale! Breu de teatre que serà interpretada per Ximo, en el paper de retor, Maria, en el paper de mare, i Nídia, en el paper de Pepiqueta. En ella podran veure com un retor vol omplir la panxa a costa de lo que siga. Té com a títol Sabuda con sa mare. Esperem que els agrade. La meva Pepiqueta es vol casar-se. Jo venia per a parlar amb vostè.
con lo que siga preciso para boda. Pues voy, voy con una boda, per tot l'hort y per la iglesia. Que nosotros, venim de familias cristianes, y hem de cumplir en Déu. Así que se casa su hija. Ay, señor retor, sabría ella de quedar soltera a lo templaeta y arriscada que es. Això faltaría. No sabe usted cuánto me alegro. Muchas gracias, señor retor, muchas gracias. Pero, ¿qué tal el chico? ¿El chico? ¿El chico? ¡Ay, si lo viera! Parece el cosino y hermano del Bergino Borne, de lo templable. Pero yo me refiero a eso, señora. Yo quiero decir si es buen chico, si es trabajador, si cumple con la iglesia. Ya crec, ya. Tots els diumenges que pot, de matí, va a missa. I treballador, molt. I molt ric. Si vostè supiera, té una ranca de piojos pa venderlos. I de gallines, de esas que ponen unos cocos. Que si vostè supiera, quan s'habla de los cocos. Per això, totes les xicones, aixina, aixina, traeré bé. Però s'han tocat les narices, perquè el ramat l'ha enganxat la mort d'etiqueta. I saps que per què? Pues no, no lo sé. Pues perquè la meua d'etiqueta, a més de templeta i arriscada, és molt sabuda, molt. Se le parece a mi, com que no vale que le diga res més. No, no, no hace falta que diga más. No crega, no, que le ha costat de pescar. Però el ramat no ha enganxat. Però tiene buenas costumbres. ¿Le gusta la vida del hogar y de la familia? Pues mire, jo d'això no li he preguntat res. Però què vol que li diga? Tots tenim algun defecte. I este? Este n'ha de tindre una farra. Però si a més temos dinerets, què més vol, senyor retor? Infelices! Lo que debían pensar todos es menos en el dinero y más en la salud del cuerpo y del alma, que es lo más importante. Porque aunque sin dinero no se puede vivir, tampoco se puede vivir con un alma vacía que de nada sirve para la vida eterna. Se necesita buen carácter y mucho temor a Dios para poder llevar la cruz de esta vida. ¡Ay, señor retor! Que nosotros de eso no entendemos. O no quieren entender, que es mucho peor. Y luego vienen los disgustos, los sinsabores, cuando ya no hay remedio. Pero si no quiere arreglar las cosas en debido tiempo, hará ustedes. Pero, ¿cómo está su hija de doctrina? Porque para casarse es preciso que se la sepa. Vostè, per això no patisca, que jo li he ensenyat el catecisme a la meva manera i se'l sap de carretilla. Ja li pot preguntar ja, que se ho sap tot. Sabuda com sa mare, sabuda com sa mare. Estàs fet segura? Ja ho crec, no li dic jo, que sabuda com sa mare. I a Pepa, la pulpora, tots la coneixen en el poble, però lo sabuda i esta que és. Bueno, bueno, pues que venga y la examinaremos. Yo no creo que ni siquiera vaya falta que venga a examinarse. No le digo yo que se usa todo. No, no, tiene que venir. Ay, señor retor, usted sabe la faena que tenía. Venga a bordar llanzuelos, moca oro, mantelerías, hacer trapos de cocina y tantas cosas que van falta para una casa. El que más falta hacer una familia cristiana es saber si viene la doctrina y practicarla. Así que viene y se la sabe o no se casa. Bueno, bueno, no se ofenga, no se ofenga tan a ti. Yo, pero si tenía más faena, no molestarlo, pero no patisca. Ya de enseguida la tendrá. Y ya ni puedo preguntar ya que la meua filla es sabuda con sa mare. Sabuda con sa mare. Gracias a Dios. Por fin podré comer algo. Ay, señor, una bola. Y además, como dice que tiene una granja muy grande,
Hasta incluso me regala un pollo. Ay, señor, un pollo. Senta hambre, ¿eh? ¿Os tendrá el mismo sabor de antes? Y a lo mejor ya me estoy yo relamiendo. No sabe nada de rutina la dichosa bebiqueta. Ay, señor. Ilumínala. No se ponga nerviosa. Haz que se lo sepa. Dios mío. María Purísima, ¿se va a pasar avant? Pasa, pasa, hija. Pasa y asiéntate. Muy bien, ¿quieres casarte? Sí, señor. ¿Y estás contenta? Ja ho crec. Mi novio me vol molt i me dice unes coses més boniques. Vol que li les diga? No, no, no hace falta. I además és més templaote, si vostè lo viera. Sí, ja me han dicho que és el vivo retrato de Bertín Osborne. Això és de veres? Pues ella de mi no m'ha dit res. Es que a lo mejor él tampoco debe estar enterado. Ah, ya decía yo, porque él me lo cuenta todo, ¿sabes? ¿Y tiene una granja muy grande? ¿Granja? No, un gallinero y prou. No, ¿sabes? Cuando me mira a los ojos, se me pone la carne de gallina. Y el corazón me hace plom, plom, plom. Y luego me dice, paloma mensajera, tros de meló, mandarina de Bernia. Y yo le digo, flor del desierto. Y él me dice... ¡Basta, basta! A mí eso no me interesa. Contadme que os portéis bien. Lo que vas a decir ahora es lo que has decidido. No lo sabes, ¿verdad? Ya ho crec. Pregunten lo que quiera. Mezclao, saltechao, entravesao. Como a ustedes le agrade, pregunten. Bueno, pues voy a poner todo facilito. ¿Cuántos dioses hay? ¿Dioses? ¿Dioses? ¡Ay, sí! ¡Cinco! ¡Ya no me recordaba! ¡Ay, no, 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 no! Me parece que son 10. ¡Eso es! ¡Son 10! Pero, mujer, si solo hay un dios, un solo dios, lo que son 10 son los mandamientos de la ley de Dios. ¡Ay, sí! ¡Qué bobas dir! Lo que pasa es que tengo mala memoria. I en això dels números me faig un taco, però jo no sé tot. Pregunten, pregunten. Bueno, pues ya que he empezado con los mandamientos, dime cuántos son los mandamientos de la ley de Dios. Los mandamientos de la ley de Dios son 10. El primero, el segundo, el tercero, el cuarto, el quinto, el sexto, el siete, el ocho, el nueve y el 10. ¿Ya está? Thank you.
del Hijo y del Espíritu Santo. No te casarás, Gloria. No te casarás. Sí, señor rector. Esto es el colmo. ¿Y decías que no lo sabías todo? Sí, señor, sí que no sé. Lo que pasa es que un dicto tal ahora, pero eso no le va a meditar. Que no le va. ¡Que no le va! ¿Tú te has creído que las oraciones son como un guisado, mezclado, salteado? ¡Hala! ¡Todo junto! ¡Como una ensalada! ¡Cuanto más mejor! ¡Ay, señor rector! Pues no sé cuán me alegra que penséis, Sina, porque lo que me es magadir es la letanía. Mamá me la enseña, y cuando le agarre el fil, no hay a quien me pague de tanta doctrina como me sé. No me extraña. Esa cabeza tuya tiene más ingenio que la de Salomón. ¿Será verdad que se sabe la letanía? Será cosa de ver. ¡Hala, pues! Empieza cuando quieras, hija. Enseguideta, usted pacha diciendo a los santos que yo le diciendo la pronobis. ¡María Santísima, por misericordia! Mucha atención y piénsalo bien. ¿Quién está en la hostia consagrada? ¿En la hostia consagrada? ¿En la hostia consagrada? ¡En la hostia consagrada está San Antonio del Porquito! A mí me va a dar algo. ¿Qué le pasa? A mí no me pasa nada. Pero si no te manchas, sí que me va a pasar algo. Pero yo me vas a botar, piritar. Ven, dile a tu madre que venga enseguida. Ahora enseguideta vendrá. Pero yo me vas a botar, piritar. ¿Por qué no se habrá sabido la doctrina de la dichosa de etiqueta? Y al fin, habría podido comido algo. Me he quedado sin bola. Tú y yo sin pollo. Señor, y sin pollo. ¿Se pongas a grabar? ¡Pase, pase! Como usted me ha enseñado de manar, pues yo de mano. Pero... Diga, ¿cómo ha quedado la copa etiqueta? ¿Qué vas a apuntar, veritat? Si ja li ho dia jo, sabuda con sa mare, sabuda con sa mare. Sí, senyora, sí, igualeta, igualeta a vostè. Però no li dic jo que era igualeta a mi, però diga, ¿qué li ha preguntado? ¿Se vas a apuntar, veritat? No se ha sabido nada. Nada, nada. Lo que se dice, nada, nada. ¿Com? ¿Res? ¿No se ha sabut res? Mira si no ho pensava jo. Burra com ell. Burra com son pare. Però, diga, ¿qué es lo que le he preguntado? ¿Qué te lo he preguntado? Pues le he preguntado que quién estaba en la hostia consagrada. ¿Sabe usted qué me ha contestado? ¿Algún animalá? Si es con su padre. Pues le he preguntado que quién estaba en la hostia consagrada. ¿Sabe usted qué me ha contestado? ¿Algún animalá? Si es con su padre. Pues me ha contestado que en la hostia consagrada está San Antonio del Porquito. Tantes voltes que li dic que en la hostia consagrada hasta les animetes del purgatorio. Sin pollo y sin comer. Todos
Apiádate de mí, señor. Solo os pido un aplauso, aunque sea por favor. Hi haurà una actuació molt important, sí, perquè ara actuarà una persona, no és espanyola, molt important en tota Europa, ja que l'any passat va fer una actuació i va guanyar un premi. Ella no és ella, és ella, però antes no era ella, era ell. A ella li diuen Dana i és internacional, és famosa internacionalment. Rebem-la en un gran aplaudiment. Thank you.
Va vendre i vendrem 10 tires a 600 pessetes. Ara el torn és per l'obra de teatre que du per el títol Geperut i Coixo. Aquesta obra està interpretada per Raquel Pineda en Juana, Raquel Ibars en Pepica, Ricardo Juan en Agapito, Javier Ortolà en Generoso i Ximo Bertomeu en Amadeo. Esperem sincerament que es divertiu i que perdoneu algun possible error que puguem cometre. Un fort aplaudiment. Això ho fas per a després. Ai, que...
de fer l'amor a qui no coneix. Qui pot fer que una jove? De mostre. Pues yo venía a hablarle sobre la casa que tengo usted de alquilar en la Gran Vía. Ah, molt bé, molt bé. Sentes i parlaré. Moltes gràcies. Me'n vaig enseguida. Per abreviar, el meu novio ve avui de Barcelona. El meu novio... Jo m'he de casar dins d'unes setmanes. Oh, celeb! El meu nòvio ve avui de Barcelona i me tenia encarregat buscar casa al meu gust. Ah, des de la meva sempre! Com he vist la seua i reunís molt bones condicions, no he esperat a que vinguera ell per si vostè se comprometia amb l'altre. Aquest cosa molt bé, així no jo. Si no puedo, ¿qué pasa, coño? O esto va para reír. Dice unes hores, que tirando un novio a formatar el tracte y pagar. Tengo que reír. ¡Ansted! Dice generoso, melo, panxa, cuidado. ¡Panxa, cuidado! Sí, señor. ¿Y quién apellido me estás maya? Y se li farà present en una tarjeta. ¡Confort! No hi ha res més que parlar. Passa un vent. Adiós. Thank you.
vindré a esta casa a solicitar a una dona que no conec? I és lo que jo me pregunte. ¿Será rubia? ¿Será morena? ¿Será castaña? O sea, sí que sería castaña, sí. Que me quiera, huela, y ella, y desde tal. Pero es que yo tampoco soy ninguna dani. Lo que más me molesta es la yepa. Gràcies. Que m'he posat este trajet. Que me la dissimula molt bé. Ai, el tio. ¿Es vostè, don Arapito Feo? El mateix. Si vostè és el senyor Meló. Meló. Me diuen generoso. Meló, panxa buida. Però el que vull parar. Podràs tindre la panxa buida, però... Pues, jo venia... Ja estic enterat del motiu de la sols. Sentes i parlaré. Cobrisques! Se me tremola? Està la gepa. Vostè no la coneix? No, senyor. Esperava parlar primer amb vostè. Ja. Pues quedarà prendat d'ella en quan la veja. És... Boniqueta, habilitat. Oh, preciós. No li encanta. És alta? Regla. Vol dir que tindrà bona vista. Ja ho crec. Lo mateix pedal. Que per Rael és una preciositat. Home, de tot, és una bona condició. És molt desaurat. Bé, home! Bé! I molt alegre. Magnífic. Aixina m'agrada a mi. I a més, molt curiós. Està ben feta perquè es... I uns quartos d'estres. I la faixa. Vaja, un modo de pintar-me a la neu. Jo només vull que vostè me complisca i la cuide molt. No vull que li donem els tractes i me la tropé en 4 dies. Per això... No tinc la por. Jo la cuidaré com si fos una laja. I, en tocant el comportament, ja veurà, ja, jo sou molt serió. És que a mi no m'agraeix el jefe. Guapo, guapo, ja sé. Pues mire, jo, a pesar de ser de Perut, soc molt formal. Perdona, no em referia jo. És igual. Bueno, seguís que la descripció que me pareix més interessant. Bé, vull dir totes les bones condicions que li ha dit.
que tinc una immillorable, que és molt curiosa. Tots aquells que l'han vist per dins han quedat de lo més contents. Que té. Potser és poc cínic el tio.
seguida. ¿No ponéis permís? ¿Permís enseguida? Però, això sí, abans tractem de les condicions. Això, quan vostè la veja i se faça càrrec de les moltes belles que conté. Primer, l'examinaré minuciosament. Però, escolte, vostè per qui m'ha pres a mi? Alto, senyor Meló. Meló, home, Meló. És igual. Me pareix molt just que li expliqui a vostè en quin estat s'encontra abans d'entregar-lo. No és això? Sí, senyor. Jo, sap què li dic? Que en què estigui sencera, m'importa poc. No, que està sencera. Si algú que no tenia a mi la tapa, jo. Vostè? Però, tenia forats? Això no té res d'estrany que tinguin aforats. I dale, però vostè se fica en el que parla a mi? Doncs clar que sí. I no comprèn que això és lo suficient per a qui em la deixé? Per això? Al contrari, home, al contrari. Vostè deu d'estar molt pagat i satisfet de que jo li arregle els desperfectes que tinga i l'entregui a vostè en perfectes condicions. Vostè creu que la meva dignitat anava a consentir-ho? Pues ja, no res. Anem a veure si m'ho entenem, senyor Meló. Meló, home! Meló! Té raó. No ha de ser per a vostè. Tinc l'obligació d'entregar-la en perfectes condicions. No és això? Sí, senyor. Pues, com ja és algo vella i ha portat tant de trajim, escolta, però també, també és vella. Doncs jo no la vull. Escolta, però és que està molt farta i ben conservat. Que frescura de tio. Prou diners que m'ha costat, prou. Antes estava de mala manera perquè el xiquet, vostè ja sap el que són les criatures. Però, també he tingut xiquet. Vosaltres, això no té res de particular. Clar que no. Una friolera. Bé, senyor Caló, aquí li ve la i deixa estar de romanço. Què li dic, qui li? No me l'encendrà, no. Sí, home, sí. Li deixaré per pocs diners. Ni de baix. Ni que fora això un tracte de la filla Sant Antoni. Bé, sap el que li dic? Vostè se fica a dir que no li agrada. Se la deixa i de la mig. Ara, això sí, pagant el temps que l'ocupe i tots els desperfectes que li ocasionen. Mire, molt bé. Saps el que li dic? Deixa'm estar. Però, home, si és molt bona. Si no fa flor, ningú. No se'n pot veure més, no. Si té molta llum. Dale, els diners. Si és molt... Tu pares un cementeri, un barri. Alegre. Ja sé con ella que és molt alegre, ja. A més, té una cosa que no la tenen tots. Què és, què és? Una porta falsa! Xavo! Ara, ara, ara. Sí! Li interessa a vostè entrar per davant? Entra per davant.
li agrades a vostè estar, Ferrer. Ai, ai, ai. Entra Ferrer i no s'entera ningú. Sí, eh? Sí, home, sí. Colossal. Mire, o està vostè loco, o jo. Loco? Jo només volguera que provara vostè viure en ella la temporada. Mire, sap què li dic? Ja estic fart. Digue-li que vinga. Que vinga? Ara loco vostè. Jo? Per què? Pensa que ella pot vindre així? O creu vostè que jo vaig agafar-la baix del braç i portar-la perquè la veja? No, senyor, que vinga ella pel seu propi pelet i caminet. Mira, ja estic fart d'oïr animalat. No puc sentir-me bé. Fixa't en el que diu, amic. Vostè. Vostè és el que se n'heu de fijar. O és que se pensa vostè que se manté en l'aire i pot vindre així sobre el renec? Rodete? Qui rodete ni que niño muerto? Jo creia que estava així. No, senyor, no. Així pitjor. I ella on està? A sus pares. A sus tíos. A sa abuela. Cosa? Senyor, sí, com el conde Romanones.
pegar-me'l a mi en una fossa, de mala pata. Por qué se hace por hijo. Ja, què he fet? M'han enganyat com un xino. No, no, com a dos xinos, vostè i jo. De manera que... hemos planchado en brillo. Señor, sí. El tolmo le han tirado la plancha del barco. ¿Y usted qué se ríe? No, pero a ver, que no te gracia la cosa. Se ríe, no me digas. Sí, ríense. Això és la seva sombrilla que se n'ha deixat seu. Mira! Dóna-me-la a mi, dóna-me-la. I si ve, envia-me a la casa. Que jo li diré dos filos molt fan. No, no, no. I aquesta sombrilla me la quedaré. Mire, saps el que li dic? Me'n vaig a la central de telèfonos, a vos si diu, és aquí, és. I com ho sàpia, juré que me les pagarà. Si vostè vol, jo l'acompanyaré fins a la part. Que també m'està caigut. Molt de gust. Doncs, espera un moment que me canvi de l'altre. Vamos, si no ho vera, no m'ho creuria. Eixa telefonista m'ha pres el pèl. I cuidao que és difícil prendre'm el pèl a mi que porten la peluca. Jo crec que si se me presenta davant l'agarrava aixina, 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 tira la pilota i pam, a la gepa. Thank you.
Ara és la meva. Se coneix que això de 20.000 euros la puc veure. Vostè me perdona? No hi ha perdó. Me'n vas, que m'he deixat de l'hora al foc. Me diuen generoso, pero no tanto. Vinga, que jo no el coneixia vostè. I si m'haguera conegut, què? No l'haguera captat d'aquesta forma. És vostè massa simpàtic per a que jo... Això? No ho diu de bé, eh? Ja. Que ja m'agrada. Pues mire, ha arribat el moment de la revelació. Jo no sóc el pollo del telèfon. Què me dius? El pollo del telèfon és un amic meu que, figurant-se el que anava passat, m'ha enviat a mi. Però, clar, això no li fa per a què vosaltres s'encarrem i ell es queda en la parada. També té raó. Pues falta una altra cosa. Jo no sóc coixa com vostè sabia fer. Això ho feia per a les coses. En coixa, millor que millor, encara podem ser feliços. No és veritat? Prenda meua. Sí, una tarda. Sempre meua. Com 20.000 euros, cuidi. Seguim nostre amor, hem d'apretar de mans. Vinga. Sí, xisteria. Què més? Resulta que sí que se'l coneixien. Ara l'enganyar sóc jo. Em fa l'autoritat. Perdoneu, vostè, don Agapito. Ha sigut tot una broma innocent. Que vulgui gastar algú que no coneixia. I mire lo que són les coses. La casualitat m'he posat davant a este home i m'acaba de demanar la mà formalment. Sí, sí, i si calem, necessito tres mesos. Però què estic sentint? Què? Jo estic bojo. I no trobar-li un nòvio, un caque fora de Perut? Juana, veig els quins. Som feliços. Home, bé. Entonces, l'habitació? L'habitació és per a vosaltres. Allí entrarem de novens anys. Eso es. I vostè, padrí, don Agapito? Aceptat. Però, escolte, ara que me dono. Pues eso, chavo, pues. Calla, això ho feia per a les. Ahí fuera ni un jove que pregunta per Rigoletto. ¿Rigoletto? Ah, ah, sí, ese no, amigo. Amadeo Carabasca. Ah, Carabasca. Vaya una peña. Pues mira, pero sí. Por favor, dime qué pasa. Ese es más del teléfono. ¿Es del teléfono? No es vostè. Señor. Entonces, ¿qui és el del telèfon? Perdone, vostè, i perdonen si no m'ha presentat abans. Jo ha festejat les anys en mi. Renyint ella, i per a vengar-me, li demané relacions per telèfon. Valem-me del nom d'un amic així present. De manera que tu ja havies festejat en ella? Pues mira, jo, de perudet i tot, he aconseguit enamorar-la i se quedarem de 6-3 mesos. Calla, boniato! Bé! Home, bé! Jo, segons que som vostres. Que enveja te tinc, Pepica! De manera que ma casa és a servir-te a vostè per a muntar els seus sainetes.
Véame bé. Quin rato sou. I vale la novia cada massa. Totes se casen menys jo. I que desgràcia soc. Ese 20.000 duros, però si no té un clau. Estarà dient-li que em vol a mi. No la deixo perdre. Qui? Però si és que oficial de sastre no té un caure mort. Ah, sí? Pues jo el desenganye. Escolte, senyor Melo, passes compte que no hi ha res de dolç. Tot ha sigut una broma. Antes que a vostè li doni per hablar del telèfon, ja és un... Com? Guapo! I on més ha quedat este meló? Sense pepita. De manera que... Mire, no fas a vostè cas. Aquella pepita és de carabassa. I vostè, un meló que s'ha quedat en la panxa buida. Mira, carabassa, juré que me les pagaràs. Calla, que si eres un deperut. I coixo. Mira, carabassa, que et pego un mos. Home, no siga vostè cerdo. Mira. Ei, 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 senyor Melo, no s'apus. Que a vostè d'àvies no li tenen que faltar. Ai, si no estigui de dir les coses. Pues ja estem igual que ara. L'habitació? Per l'habitació, no patisca. Que me la quedem vosaltres. Que se casem d'ací dos mesos. Impossible, senyora. Jo no he vist un armadeo fals en la vida. En tot cas, una miqueta de puja. Però és que este és molt embustero. Vam dir-li que neixem Sevilla... Cuidado. Ah, entonces era sevillano. Sí, però... I vostè... D'on és? Señor generoso. ¿Yo? De parte ella. Me mola que vosotros de parte ella. En fin, vosotros debería haber nacido en Alger. ¿De qué? Perquè així no seria meló d'Alger. Però que coste que se casem d'ací dos melós. I vosaltres el mateix dia. Sí, l'objecció de l'agapito sí, que no vull que naigui m'haga envidia. Passa una parella. La primera criatura que tingueu, porteu-la al museu, què? De gràcia. Siempre juntos, amor mío. De modo que ma casa es a servir para... per dos boles. Véjame, ve! Duro, generoso, al matrimoni. Duro, Amadeo, a la vicaria. Home, bé. Bueno, pues això ho hem de celebrar. Sí, anem on ahir a Arizona. Arizona? No, home, no. No, home, no, ahir a la fonda d'Arizona. Bé, però mira, antes anirem ahir al Fort de Bonfre, que fa un quart. I vaig a la meva bodega, que tinc allà un vident de l'any del còlera. Ara que dic generoso. Té raó. Generoso a la dreta. I que ara passarà a
al forn! Bueno, pero abans, despedim-se d'estos senyors. Té raó. Qui ho tirarà de tot? Vostè! Jo? Jo no, que m'arribaré. Però perquè sí, i no seria vostè monxo. Un aplaus, es pregaré. Per finalitzar aquesta vetllada, sols em queda presentar a tots els que han participat i han fet possible aquest teatre. En el ball han intervingut Quica, Joaquí, Carmen, Concha, Graciela i Vanessa. En els esquets, Pedro, Ricardo i Parra. En l'actuació de Dana, Miguel, Pepe, Hortolà, Simo i com a protagonista, José Miguel. En el taller, Raquel Pineda, Raquel Ibarz, Ricardo, Javier i Simo. També presentar les apuntadores de les dues obres, Yolanda i Lourdes. Al teló, llums, música i al son general, a Javier i a Pedro Usina. Oh.